Ara fa una colla d'anys que vam donar suport al matrimoni de persones del mateix sexe. I fa més temps vàrem ajudar a promoure des de Catalunya la llei de parelles de fet, la primera llei en un país catòlic que reconeixia drets per a les persones homosexuals. Després d'haver participat en aquesta trobada de l'Associació de Famílies Lesbianes i Gais, em sento especialment orgullós d'haver ajudat en aquest procés de canvi i de millora. Justament perquè creiem en la família, la Mercè Pigem i jo mateix vàrem donar suport al matrimoni homosexual. I justament perquè creiem en la igualtat de drets de totes les persones, hem donat suport en aquestes lleis. En aquesta propera legislatura, a banda de continuar ajudant a normalitzar aquestes famílies en el nostre país, ens hem de comprometre també a fer que la condició, l'orientació sexual de les persones no sigui motiu de discriminació, com continua succeint encara a països europeus i sobretot no sigui motiu de persecució, com passa encara en masses països del món.